Bé, doncs l'Associació L'Independent de Gràcia, com sabeu, té la seu aquí, al carrer La Perla número 31, la mateixa seu que té el propi setmanari, no? L'Independent. Però sí que des de l'associació anem una mica més enllà del que és pròpiament fer un setmanari d'informació de tot allò que passa en el districte de Gràcia i organitzem també algunes activitats culturals. Aquest any hem sigut molt agosarats perquè, esclar, l'activitat que estem organitzant és a nivell de Barcelona, tot i que les activitats pròpiament dites de festival seran a les entitats del districte, amb moltes d'aquestes entitats que són sense ànim de lucre, però també en algun teatre i, per tant, des de la vessant professional. És un festival de màgia, un festival que no s'ha fet mai aquí a Barcelona i que, per tant, esperem que cridarà molt l'atenció de la gent que vindrà de tot arreu, no ja de Barcelona, sinó fins i tot més enllà del territori barceloní, i que ens portarà, a més, mags i alguna maga també molt interessants, de gran qualitat, i això ho podreu trobar ràpidament a tota la informació que sortirà tant en el diari de l'Independent com en el catàleg de la Festa Major de Gràcia i a les nostres xarxes. No deixeu d'entrar a totes aquestes xarxes que tenim a l'Independent i que allà anirà sortint i anirem parlant de cada un d'aquests mags, de la seva importància, de la seva carrera professional, del que fan i del per què han estat triats per venir en aquest primer festival. I dic primer perquè la intenció és que després del primer vingui el segon i molts altres. Hola, des de l'Independent, el meu nom és Eugeni Rodoreda, coordinació del Festival de Màgia Internacional de Gràcia a Barcelona. Es va presentar una sèrie de projectes culturals per dinamitzar Gràcia i un d'ells va ser el del Festival Internacional, en el qual tot un equip ampli i divers hem estat treballant des de l'any passat fins ara per aconseguir un dels millors festivals de màgia. Per què un festival de màgia? Doncs perquè Barcelona, amb la seva potència cultural que té, ens va semblar que era inverossímil que no hi hagués cap festival de renom de màgia. I llavors ens vam posar a treballar. I com Gràcia té aquesta força d'unió entre diverses entitats i molta gent de Gràcia, hem posat en marxa aquest agosarat festival internacional de màgia, en el qual vindrà gent, com molt bé ha dit abans la Josefina, de la resta. O sigui, són números que han estat guanyadors de festivals de màgia i han recorregut mig món o el món sencer i els portem cap aquí perquè els puguin mostrar a tota Gràcia i a tot Barcelona. Perquè jo penso que és un de les àrees de la cultura que la màgia no ha estat ben tractada i la gent té una visió diferent del que és. La màgia tens de ser un gran professional perquè et funcioni aquest truc de màgia que, lògicament, tots tenen trucs, però els trucs es poden fer malament o ben fets. I aquí portem els mags d'una categoria elevada i són professionals que van per tot el món. Això ha sigut gràcies, com he dit abans, a la força de totes les entitats i la gent que ha participat d'una forma o altra en el festival. I estem a punt d'inaugurar el que serà del 10 al 13 d'octubre. Espero que us agradi a tothom que el veieu i que l'any que ve fem la segona edició.